Coral que lluela amb la pilota. Veurem què farà. Aguanta Coral. Quina bona passada llarga ara per Laia Palomeres. No hi ha fora de joc. Avança metres Laia. Veurem què farà Laia. Continua Laia fins la cuina. Laia! Gol, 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 Laia! Gol, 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 gol de Palomeres, que ha anat fins al final i per mala sort pel Cerdanyola s'ha marcat en pròpia porta. Minut 7 d'aquesta primera part. Atenció ara a la Cerdanyola, la pilota llarga, Júlia! Quina gran aturada de Júlia, impressionant la nostra portera. Fixin-se vostès com s'estira i treu una pilota complicadíssima. Atenció perquè ara executa el córner la Unió, el remat! Gol, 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 gol! Coral, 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 Coral! Gol, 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 gol! De la Unió Esportiva Figueres, marca amb un remat inapel·lable. Coral Cayuela per empatar el partit. Cirera 2, Figueres 2. La Bimba ara que queda enrere, veurem si pot arribar Laia Palomeres, que bé ho ha fet a la pressió la nostra pantera. Fixin-se com segueix insistint Laia, la portera que la treu. Veurem ara si arriba la defensa, el rebuig, gol, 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 Inés, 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 gol, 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 gol de la Unió Esportiva Figueres al minut 17 d'aquesta primera part. Que bé ho ha fet Laia Palomeres en la pressió, evitant que pugui treure la pilota correctament l'equip local, el Cirera, i aquí la desentesa defensiva, i com Inés Ecomo posa la cama esquerra i estableix aquest Cirera 0, Figueres 1. Vinga, va, noies, hem de seguir somiant i s'ha de puntuar sí o sí aquí al Maresme. Som-hi amb il·lusió, amb perseverança, endavant!